Hola, Lluís. Samantha, com estàs? Jo bé, molt bé. Mira, estic ara mateix traient les flors de l'alfàbrega perquè creixin més les fulles. Què et sembla? Què t'has anat a viure al camp o què? No, encara no. Estic pensant això, saps? Bueno, ara tinc una miqueta de plantetes aromàtiques al pati i ara em ve molt de gust tenir terreny. És el meu nou projecte, tenir terreny. És sostenible o no és sostenible? Val la pena o no val la pena? Tu què en saps? Ai, no ho sé, no facis aquesta pregunta perquè a mi em passa el mateix i no vull sempre analitzar-ho tot, ¿vale? Tu estàs contenta de casa teva? Home, sí, és que m'acabo de traslladar. Estic contenta. Se m'ha quedat, és lleig dir-ho, però acabo d'entrar i se m'ha quedat petita ja. Vull terreny. Però no soc l'única, eh? Jo em trobo moltíssima gent amb això de la pandèmia. Ens hem posat a pensar on vivim un munt de gent, eh? Els que no tenien ni balcó a casa. Buf, aquests estan canviant de pis, però si poden, amb ganes, eh? De fet, durant la part forta del confinament vaig estar parlant amb un amic que és urbanista, que és un tio molt reparat, i el tio s'expressava d'una manera molt rotunda, dient que era vergonyós el que s'havia permès, no? Que el tipus d'habitatges on la gent perviu són indecents, són inhumans. Hem permès, no, amb aquesta velocitat de construir de qualsevol manera i abaratir costos i fer hipoteques a qualsevol preu, pisos, això, que no tenen ventilació adient, que tenen una densitat dolenta, que no es poden ni refredar ni escalfar quan fa falta, en fi, que estem vivint d'una manera... ell va dir no humana, i és una cosa que se'm va quedar molt gravada. No humana, uau. Bona nit, soc Samantha Villar. Durant el confinament, molta gent va tenir un pensament comú. Necessito viure en un altre lloc, amb més espais oberts, amb terrassa, amb balcó, amb accés a la natura, potser al camp. La vida post-confinament, amb la possibilitat de nous confinaments i amb el teletreball implantant-se, han empès la deslocalització residencial, que té avantatges diversos, entre ells el preu. De moment. Perquè si la pressió a aquestes zones continua, és de preveure que els preus pujaran. A on podem viure millor? I quina és l'arquitectura que ens pot ajudar a viure millor amb el nostre entorn? Si en algun moment podíem pensar en tot això, era ara, després del col·lapse. Benvinguts. Lluís Quevedo, bona nit. Bona nit, Samantha, com estàs? Molt bé, i tu? Bé, ara que no estem confinats, molt millor, la veritat. Tu tens balcó a casa o terrassa? No tinc res. Jo vinc amb una mentalitat neoyorquina. Jo aprofito l'espai públic, no el privat, i a més m'agrada anar amb la bici. Llavors tinc un baix. O sigui, tinc el pitjor pis per una pandèmia. I què vas fer? Ara, esclar. En el confinament, com t'ho vas fer? Com ho vas viure? Treure els braços pel balcó per veure si em donava una miqueta de sol i no queia amb vitamina D. Uau. Però no podia fer res més. Uau, ho vas passar bé? O et va donar per pensar? Em va donar per pensar i per repensar molt on vivia i com vivia. Sortosament, a casa ens portem tots molt bé, llavors la convivència va estar bé, però el confort no pas, no. I tu? Doncs jo, mira, tinc un pati. Tinc un pati i em va donar la vida, t'ho dic. I a més el vaig tenir 10 dies abans del confinament, o sigui, va ser providencial, però és veritat que ho vaig viure com una sort total i sóc molt conscient que per moltíssima gent, ostres, era un desig, no?, en aquells mesos i també ara, després, perquè ens ha donat per plantejar-nos a on vivim, si vivim en les condicions que volem viure i quines serien les millors condicions. Hem convidat a Miquel Lacasta. Bona nit, Miquel. Hola, bona nit, com estàs? És arquitecte d'Arxicúbic, que es defineix com a ecosistema d'arquitectura, urbanisme i paisatge urbà. Explica'm què és això, Miquel. Lo d'arquitectura, urbanisme i paisatge urbà està més o menys clar, lo d'ecosistema potser no tant. Bàsicament, el que vol dir és una cosa que ens hem cregut sempre, que avui en dia els arquitectes o els urbanistes tots sols no poden solucionar totes les coses. I això és una primera cosa que hem de tenir molt clara. I per tant hem de treballar amb un ecosistema
tant de gent com també pensar ecosistemàticament a l'hora de dissenyar trossos de ciutat o edificis, etc. Les coses estan molt més imbrincades com perquè una professió només pugui resoldre els problemes de tots, que al final d'això va la ciutat. Per tant, entenc que penseu la ciutat o els llocs on vivim des del punt de vista de l'arquitectura, de l'urbanisme i d'alguna altra disciplina? I del paisatgisme. Per nosaltres és quasi gairebé el mateix, l'únic que fas servir o escales o materials diferents per cada un de les disciplines. Aquesta idea que vam tenir molts durant el confinament, hem d'anar a viure al camp, perquè almenys així tindrem accés a la natura, tindrem un pis més gran segurament, fins i tot podríem tenir una casa, una mica de terreny. Ho hem de fer? Hem d'anar a viure al camp? Jo seria molt curós. Jo preferiria portar el camp a la ciutat, o sigui, en comptes de nosaltres anar al camp. La ciutat és l'entorn, és l'invent humà més sofisticat que hi ha, encara és extraordinàriament vigent i és el que ens dona més possibilitats de sobreviure. Per mi aquest emmirallament que tothom té ara, doncs puc treballar i me'n vaig a 200 quilòmetres de la meva empresa, per dir-ho així. El problema és que si canvies de feina demà i ja no has de teletreballar, seràs cotxe dependent. I llavors ja tornem a tot el problema de densificar a nivell d'habitants les ciutats, i això vol dir molta més mobilitat. I avui en dia l'única mobilitat que tenim són amb cotxes amb combustió fòssil, no? Per tant, jo aniria molt al tanto. Jo preferiria pensar-ho al revés. O sigui, agafem que el verd, diguem-ne simbòlicament, és una infraestructura tan important com una plaça o és una infraestructura com una línia de metro i incorporar-la a la ciutat de la manera més potent possible i fer les nostres ciutats sanes. I això sí, si no tens pati, i sí, clar, que deia el Lluís, no? Si no tens pati i no tens balcó, puja al terrat. Tenim els terrats totalment infrautilitzats. I amb aquest confinament s'han donat moltes situacions d'aquestes que un està de lloguer i no el deixaven sortir al terrat. I jo crec que són temes importants. I això que antigament el terrat es feia servir molt, els guateques, Recordeu els guateques, pujar, estendre la roba, però no estem pensant en això segurament, no?, de l'ús del terrat, o sí? No, un ús més social per la petita societat que genera un edifici, diguem-ne, d'habitatges, però també a nivell productiu, a nivell de poder plantar allò que ens mengem. Allò sí que això és metro zero ja, no és quilòmetre zero, és metro zero directament, i de donar condicions perquè la gent que viu allà es pugui relacionar i no quedar-te tot solet a casa durant 3 mesos o 5 mesos o el que faci falta, no? I poder fer una mica esport, etc. Miquel, una cosa que em plantejava, i espero no ficar la pota molt, però penso que hi ha moltes característiques de les ciutats que ara ens semblen completament normals, el clavegueram, certes infraestructures, que són el llegat d'antigues epidèmies, no? Estic pensant en el cas del Londres del segle. Penses que aquest Covid-19 és una oportunitat, en termes de llegat, que ens pot llegar quelcom diferent a la infraestructura o a la manera, aquestes coses que dius, no? Doncs potser aquest és el disparador per incorporar d'una manera definitiva el verd al barri i a casa, no? Efectivament, les ciutats han fet grans salts a partir de grans epidèmies. Londres, però el nostre eixample ve d'un corrent higienista, d'una situació totalment impossible del casc antic, on hi havia una densitat i un nivell de malalties absolutament delirant. Un arquitecte ha de ser, per essència, radicalment optimista, perquè si no ja plegaríem aquí directament. I ha de confiar. I ha posat tot el possible per tirar les coses endavant. I, evidentment, esperem que el Covid el que faci sigui accelerar coses que ja existien, però que hi havia molta més resistència i no estaven prou socialitzades, etc., com a manera de pensar, i té a veure amb les ciutats sanes. O sigui, l'aigua i l'aire són 2 elements fonamentals. O sigui, no podem menjar durant una setmana, no podem beure durant un dia, però no podem deixar de respirar durant un minut. Per tant, necessitem un aire que realment sigui sa, i per tant les nostres ciutats han de ser uns pulmons verds fonamentals. La ciutat productiva, però ja no només productiva en termes estrictament econòmics,
i d'informació, etc., sinó també productiva d'aliments. O sigui, hem de ser capaços de fer que les nostres ciutats siguin aquells llocs on puguem quasi menjar-nos-les, no? El jardín de les delícies, però comestible ara, no? I estàs pensant en els horts urbans o en més espais? No, han d'aprofitar qualsevol espai i qualsevol situació. Per exemple, els terrats, podem posar hivernacles i cultivar. Això que ara hi ha la imatge de que això ho fa el jubilat, per dir-ho així, això és el que evidentment funciona, ja s'ha demostrat, no vol dir que no es tinguin que posar al seu abast, però sí que s'ha de professionalitzar el tipus de plantar a prop i de que sigui eficient en termes de recursos. Mai podrem plantar, evidentment, tot el que ens mengem i no posarem una vaca al quart segona. Vale? Això està claríssim. Espero que no. Això està molt clar. De vegades ja tenim una vaca al quart. Perdó, que dolent. Això seria una altra cosa. Però sí que tot allò que pugui ser d'extrema proximitat ho hem d'aprofitar, a més perquè el Covid és el que estem vivint ara i és el que estem tots xocats i el que estem mirant de veure què ens passa i com no ens passa i què farem demà. Però el veritable repte està amb el canvi climàtic, que això està per quedar-se i no tenim plan B. Per tant, el Covid potser és una bona porta perquè surtin i s'accelerin aquesta mena de lògiques que en veritat el consens és absolut, jo crec. Vull dir, tothom vol un balcó, un espai lliure, una ciutat més sana, etc. Miquel, una curiositat històrica novament. Hi ha un motiu clar de per què? Perquè ara feies la broma de la vaca, però en teníem de granges als barris. Llavors, per què no en tenim? Perquè jo entenc l'argument microbiològic, no? de sanitat, però potser hem fet allò de tirar el nadó amb l'aigua, vull dir que ens hem carregat la part bona que tenia tenir recursos locals pel fet de voler ser més higiènics i potser el que necessitem és recuperar algunes de les coses que abans funcionaven? Es podria, higiènicament parlant, en termes d'higiene? Home, segurament que sí. Sí, sigui la vaca o siguin pastanagues, Pastanagues segur. Clar. Això ja quasi tots ho fem una mica a casa, no? El problema és la llicència de nucli zoològic, no? Bueno, sí. Clar. Però, aviam, nosaltres estem vivint ara la ciutat de l'època industrial. No estem vivint la ciutat que ens toca viure del segle XXI o de la ciutat digital, o diguem-ne com vulguem. Perquè, clar, la ciutat té uns tempos. Vull dir, prou feines ara estem acabant a la plaça de les Glòries i és una cosa que va dibuixar el Cerdà fa l'any 1853-56, no? O sigui que la ciutat té uns tempos que no tenen res a veure quasi amb res més de l'activitat humana per la seva lentitud. I els canvis són... Per això és tan important pensar ara, perquè com que ens portarà molt temps canviar les coses, vull dir, no ara, sinó jo crec que fa 20 anys hauríem d'estar ja clarament pensant les coses. Sí, i el meu pare baixava i comprava la llet al carrer Verdi, vull dir, de la vaca que estava en allà. Hi ha experiències més o menys teòriques de granges verticals amb animals, no només de verdures, etc. I és un element que d'alguna manera o altra acabarà retornant. A la ciutat, Segurament, jo no tinc la bola de vidre, vull dir que és molt difícil de dir, però té sentit, jo prefereixo començar per les coses més tangibles, vull dir, per la horta, portar-la el més proper possible, que això és factible, és viable, nosaltres al despatx ho estem fent, o sigui, no és una cosa utòpica en absolut, i darrere d'això que vagin venint, no? Que vagi venint una certa transformació de proximitat radical. Parlem del projecte GIA. Jordi Vila, bona nit. Bona nit. Aviam, ara m'explicaràs això de GIA, què vol dir, però sabem que és del dissenyador d'interiors que té estudi d'arquitectura a Barcelona i a Xangai, Gabriel Gomera. Sí, perquè parlar de Gabriel Gomera, ara dèieu que s'ha de repensar la ciutat amb 20 anys d'antelació, doncs ja fa 20 anys precisament que Gabriel Gomera té aquesta idea de repensar com es pot fer una construcció, un edifici diferent, que tingui en compte el benestar de les persones, especialment aquest benestar. Mira molt bé on es construeix la casa, no? Sabeu que hi ha corrents subterranis, que hi ha
energies que fa que de vegades, depèn on posem la casa, on dormim, no descansem bé, no? Tot això ho té molt en compte. Tenint en compte el Feng Shui, és això o què? Més que el Feng Shui, que el Feng Shui seria la disposició, la distribució de les coses dins l'espai, seria tenir en compte si on construïm o on descansem, a sota nostra hi ha corrents subterrànies que fan que generin camps electromagnètics que facin que podem descansar millor o pitjor, i en funció d'això doncs, la ubicació de la casa, de la construcció, ja és una primera cosa molt, molt important. Els materials també, no? Ell aposta per una construcció amb fusta, quilòmetre zero, i espais oberts i un enfoc espiritual. O sigui, un enfoc d'una casa on no emmagatzemem i tot doncs, ens resulti que ens quedem sense espai, sinó que l'espai és molt important i reservar un espai per la contemplació, per la meditació. Dir-vos també que Gabriel Gomera, i això és molt important, forma part d'Economia Humana, que és una associació sense ànim de lucre, un ecosistema d'emprenedors que promouen la innovació social i la intel·ligència col·laborativa per fer una societat més humana i més pròspera. I ell està implicat en Economia Humana, amb el seu grup Hàbitat Humano, que fan èmfasi especialment en l'impuls de models d'hàbitat sostenibles a nivell ambiental, social i econòmic. Hi ha alguna casa GIA a Catalunya? Doncs sí, la primera. Una n'hi ha, De moment, una. On està? I hi ha dues en projecte. Està a Vila de Cavalls, a tocar de Terrassa. Soc a una urbanització de Viladecavalls, municipi a tocar de Terrassa, per veure i conèixer la primera casa feta a Catalunya a través del projecte GIA, una aposta de construcció que el que vol és reconnectar les persones amb la natura a través d'una arquitectura sensible, intel·ligent i harmonitzadora. I em pregunto com serà aquesta vivenda per dins. Hola, Jordi. Bones. I qui m'obre la porta no és la propietària de la casa, sinó Gabriel Gomera, qui l'ha dissenyada. Què tal, com va? Hola, Jordi. Molt bé. Bones i benvingut. Al ser la primera casa que hem construït amb tot aquest concepte, doncs ens demana ensenyar-la de tant en tant. Gabriel Gomera és dissenyador d'interiors, té estudi d'arquitectura a Barcelona i Shanghai. Fa 20 anys que la seva carrera professional l'ha destinada a la creació de vivendes i d'espais més sostenibles, saludables i que aportin equilibri a les persones. Anem rodejant la casa i ara aquí apareixem el que per nosaltres és com el cor de la casa, que és l'espai de jardí que hi ha davant de la casa i que s'obre tot a l'interior. Aquesta part interior de la L, doncs tot és una gran vidriera, no?, que connecta interior i exterior. Doncs sobretot per nosaltres és important aquest jardí. Llavors tota aquesta vidriera el que et permet és, amb diferents tancaments que tenim, gaudir del que és no només del jardí, sinó de tots els cicles, diguem, de la natura, de la llum, de la pluja, del cel, de la sortida del sol. Què vol dir això, GIA? GIA en xinès és un caràcter i vol dir llar. La nostra traducció més literal seria llar. Llavors, GIA és un projecte que neix en una estada meva a Xina. I va ser a la Xina on va prendre consciència dels efectes nocius de la contaminació generada pel model constructiu capitalista, i allí s'hi va quedar. A Shanghai, treballant com interiorista i aprenent de la filosofia oriental, va aconseguir desenvolupar la filosofia GIA. Ha invertit 5 anys d'investigació per fer realitat el seu projecte. En què es tradueix aquesta filosofia, arquitectònicament parlant? D'entendre bé què és el que passa sota d'una casa o sota d'un edifici, perquè poden passar corrents d'aigua subterrànies, poden haver, es diuen, uns tipus de línies electromagnètiques que ens afecten, i nosaltres les tenim en compte sobretot per prevenir que les zones de descans estan en un lloc adequat per un bon descans i per a una bona regeneració de lo que és la nostra energia vital. Hem entrat, estem a la part interior de la casa, un gran espai, no hi ha parets. Davant meu tinc la cuina, a l'esquerra seria el menjador amb una llar de foc. Com el descriuries, aquest espai? Doncs per mi és un espai obert. Si et fixes, tota la circulació és per davant de la finestra, inclús els accessos a les habitacions, no? És del gran finestral que dona al jardí. Tota aquesta paret conté tots els armaris de la casa, tots els magatzems de la casa, inclús totes les instal·lacions de la casa que són accessibles. Llavors, el fet que tot aquest magatzem estigui aquí amagat darrere aquesta paret, fa que l'espai no només sigui obert, sinó que sigui molt net.
De moment, el 60% de les cases GIA es basen en mòduls prefabricats. Utilitzen fusta quilòmetre zero. Nosaltres el que fem servir és una estructura de fusta i el que fem servir d'alguna manera és un concepte de casa que es diu casa passiva, és a dir, que en lloc de tenir massa de totxo o de ciment o a les façanes de la casa, el que tenim és massa d'aïllant tèrmic. Un aïllant tèrmic que és natural, que està fet de fibres de fusta, optimitzant el consum en climatització d'una casa així doncs gairebé en un 80% respecte a una casa convencional. Tot això està molt bé, no? Però quin cost té una casa com aquesta? Tothom s'ho pot permetre, això? No et diria ara un preu de la casa, perquè depèn de molts factors. Llavors, millor no podent-ho explicar més bé, crearíem una mica de confusió, però el que sí que puc dir que és una casa que pot arribar a ser un 15 o un 20% més cara que una casa convencional. D'aquí uns anys podríem veure un edifici a Barcelona construït amb aquesta filosofia, amb aquest projecte GIA? Sí, i espero que més molt aviat, perquè ja ho estem parlant, de poder construir habitatge plurifamiliar. Els experts asseguren que la fusta es convertirà en el material de construcció del futur perquè contamina molt poc. Uau! Quin relax. Uf, mare meva, i com deu ser viure en aquesta casa? Bona pregunta. I com deu ser viure una família de 5 persones amb 3 nens de 2, 6 i 8 anys? No pot ser així de relaxat, ja t'ho dic jo. 2, 3 i quants? I 8 anys. No pot ser. Doncs sí, li hem preguntat a la seva propietària, perquè clar, ens va obrir el dissenyador de la casa, però esclar, a dins hi havia la propietària, no? Vas parlar amb ella? I vam parlar amb ella, amb l'Olga Ortiz. I? Ho escoltem? Ho escoltem. Olga Ortiz, què tal? Molt bé. La Olga és la propietària d'aquesta casa de 150 metres quadrats on viu una família de 5 persones. Espectacular aquesta casa. ¿En qué momento decidisteis apostar por cambiar una casa que teníais de 80 metros cuadrados en Terrassa aquí? Bueno, nos planteamos cambiarnos cuando fuimos familia numerosa. Vivimos en un piso de 80 metros cuadrados, que era muy bonito, estaba muy bien, pero nos faltaba una habitación. Y es una planta de 4 habitaciones con 2 lavabos y es una sala polivalente con el salón comedor, la cocina. ¿Qué habéis notado en este primer año? ¿No? Llevas un año y poco viviendo aquí respecto a cuando vivíais en el piso de 80 metros cuadrados de Terrassa. Pues básicamente lo que nos ha cambiado un poco, pues bueno, si miras un poco fuera puedes ver, ¿no? No es tangible, lo que sientes de nuevo no es tangible. Es calma, es paz, es que te renuevas. Un parotes de amigos en cenas y comidas nos lo decían, todo una calma y una paz. Y no quiero ni hablar, estoy como súper tranquilo. Y yo alucinaba porque decía, cuando veíamos a Gabriel, digo, Gabriel, pero tú sabes lo que nos ha pasado, mira lo que nos dice la gente. O sea, que existe, no es que te dediques y tú lo busques y lo intentes encontrar, no, es que existe, es algo que tú sientes de verdad. Existe una nueva forma de viure. Existe, sí. ¿Y te sientes privilegiada por este espacio? Claro, no todo el mundo quizás se puede permitir una casa de este tipo, pero tampoco sería una casa súper lujosa, ¿no? No, yo siempre lo digo, cuando, la casa, no, al final tiene 150 metros cuadrados, no tiene 3 pisos, ni un... hay casas lujosísimas y con muchos valores, para mí, muy materiales. Que es una casa que se respira armonía, paz, y esto en el día a día, ¿cómo se nota, no? Cuando estáis los 5, ¿no? Los 5 aquí viviendo, la familia, que hay momentos de todo, una familia tiene momentos de todo. No sé si os enfadáis menos, ¿cómo va esto? Bueno, pues una familia tiene momentos de todo y más con 3 niños pequeños. Pero te tengo que decir la verdad, y es que cuando hay momentos de estrés, abro la puerta y digo, ir fuera, salir fuera, y hasta yo, y de verdad es que comprobado, haces como... Suerte que hemos pasado aquí el confinamiento. Pues nada, felicidades y a disfrutarla, ¿no? Gracias, muchas gracias.
Tom, jo prenc nota, prenc nota. Faré el mateix. Quan t'estressen, obres la porta, au. Al carrer. Adéu-siau, a on sigui, tu. Fora estrès. Oye, boníssim. M'encanta aquesta dona. Jo dir-te que en el primer moment, ja quan vaig aterrar allà, i ens vam trobar amb l'arquitecte dissenyador, Gabriel Gomera, més que l'arquitecte, és dissenyador d'interiors, però té l'estudi d'arquitectura. Quan vaig començar a parlar amb ell ja em va transmetre molta pau i calma. Nosaltres aquí, els periodistes, que sempre anem amb el petardo en el culo, allò ràpid, i ja va ser com ell i anava parlant i després vaig estar gairebé uns 45-50 minuts allí i ho vaig notar un relax. La casa, hi ha 3 nens petits, impol·luta. Ah, sí? Tot blanc, no vaig veure cap joguina, ho tenia tot molt ben endreçat l'Olga Ortiz, que ella ja, a la seva filosofia personal, és d'austeritat i d'aquelles persones que si compres una cosa doncs n'has de donar o tirar una altra, no? I dir-vos també, finalment, que el Gabriel Gomera em va insistir molt en aquest espai de transició entre l'interior i l'exterior. Hi ha una galeria d'uns mig metre que circunda la casa i que en els temples orientals li diuen això Ngawa, que és un espai per la contemplació, per la meditació i que també serveix per filtrar la temperatura, els rajos solars i que afavoreix també que tingui una bona temperatura a la casa, però especialment per aquest espai de contemplació. En fi... Quin luxe. Quin gust. Moltes gràcies, Jordi, per aquests 2 reportatges sobre la filosofia GIA. Lluís, mentre sentíem, sobretot el primer reportatge, que el dissenyador parlava de la influència dels corrents d'aigua sobre la casa, no n'estic segura que això tingui una base científica. Filosòfica, assumeixo que sí, científica no pas, no en té cap. I crec que, veus, aquesta és una cosa que a mi molts cops em preocupa, no? Que de vegades es fa un mix ideològic i acabes comprant amb el paquet moltes coses, no? No, això no té cap base científica. De moment, la ciència sempre està oberta a dubtes. Però, de totes maneres, jo et dic que si tu hi creus, funciona. Jo tinc aquesta filosofia. És cert que tu et pots autosugestionar amb moltíssimes coses i que l'efecte placebo existeix. Però si això després... O sigui, si tu creus també que això té un cost, aquest marge te l'estan colant. No cal que et gastis diners igual amb això, no? Aquí... El Miquel riu, el Miquel Lacasta... Què en pensa el Miquel? Sí, recordo, Miquel Lacasta, que el tenim aquí, arquitecte d'Arxicúbic, reia ara mentre parlàvem d'això. Em reia, no? Aviam, quan anàvem sentint el reportatge i pensàvem una masia. I em sembla que això ho hem fet tota la vida. O sigui, no hi ha cap masia mal posada. Ah, no? Home, totes tenen molt en compte els cursos de l'aigua, totes tenen en compte el vent, l'ensolellament, vull dir, té a veure més amb el coneixement històric i la manera del sentit comú de fer de moltes generacions enrere. I perdona, quan es construïen les masies, els pagesos que volien construir el que feien era veure si els gossos o el bestiar dormia bé i si dormia bé en aquell lloc construïen la masia. En quin moment van perdre aquest coneixement i per què? Això es diu revolució industrial, potser. Ho sospitava, però per confirmar. Quan hem crescut molts, o sigui, quan som molts habitants a la Terra, 7.500 milions ara, no? És una bestiesa, i pujant. I ens hem d'alimentar tots, i ho hem de fer d'una manera el més eficient possible, doncs es produeixen, lògicament, tensions i s'obliden coses que no es tenien que haver oblidat, ara n'hem guanyat moltes altres que abans no existien. Llavors aquest equilibri sempre és el que té a veure amb el concepte de ciutat, és el lloc de conflicte i de resoldre els conflictes. Lluís. I una cosa que em sembla també molt interessant, perquè novament, no, per separar les coses, això és absolutament cert i es feien cases, masies fa no tants anys, però no és només la revolució industrial, tenim ciutats des de fa 4-5.000 anys, vull dir que aquesta idea de perdre el confort o aquest coneixement intuïtiu tàcit de com construir, o sigui, fa molt que no ho fem perquè tenim altres interessos també, que és, com deia el Miquel, no? Estar molts junts i produir molt, i una altra cosa que sabem, doncs els caçadors-recol·lectors tenen un confort i una esperança de vida més gran que els seus coetanis agraris, no? O sigui, sempre la urbanització ha tingut un cost
gran. La gran qüestió que tenim ara és com ho fem bé, no? Com aprenem, com no només tenim vides miserables per urbanitzar-nos, sinó a sobre millors, perquè penso que aquest és l'objectiu. Home, mira, un dels temes més importants és que per pensar en ciutat l'hem estat pensant des dels últims 50 anys pels cotxes. O sigui, per començar ja hem posat fora de l'objectiu les persones o els ciutadans. Per tant, jo crec que és el moment de tancar parèntesis, ser inclús més encara radical de les accions que s'estan fent, perquè també això és un consens, no crec que s'hagi de defensar. I que i comencen a haver-hi alternatives a tot el tema del vehicle de combustió, no? Això és la primera. Només que posem la persona al centre ja comencem el paradigma canvia, i jo crec que ara és fonamental. I si ja no només pensem en les persones, sinó que ens autoassumim com a part de la natura, perquè som uns mamífers més, per dir-ho així, i incorporem tot l'altre, les bestioles, els arbres, etc., segurament comencem a fer un urbanisme que passarà del color gris al color verd, així dient-ho d'una manera molt simple, però això és fonamental. Parlàvem abans, i tu destacaves, Miquel, amb intensitat, el tema de produir horts urbans, amb horts urbans a la ciutat, fer produccions ja no per l'autoabastiment, ja no pel lleure, sinó amb una visió comercial. Però entenc que aquí ja entraríem a parlar de legislació, de normatives, de controls sanitaris, de tot el que és l'aspecte industrial de la generació agrícola, no? Hi ha alguna experiència en algun lloc que s'estigui fent i com està anant? En aquest sentit, nosaltres ho estem fent. No ho estem fent a Espanya, ho estem fent al costat de París i estem fent el que es diu una agrocité. No, és una ciutat agrària, com si diguéssim. Com és de gran aquesta ciutat? El nostre pla urbanístic són 12 hectàrees i són 160.000 metres quadrats de construcció nova a fer i un altre que es preserva. Quantes vivendes? Amb número de vivendes, ara no t'ho sé dir exactament, per fer-nos una idea. Però a més hi ha una part que és habitatge, l'altra que són oficines, vull dir que està com repartit. Però, o sigui que és un barri. Però hi haurà allà unes 4.000 persones. Déu-n'hi-do. Vull dir que no és una gran escala, però és una escala lo suficientment important perquè sigui escalable. O sigui, el problema de molts exemples i de moltes edificis prototip és que després no poden ser escalables, no es poden portar. Sí, però això ja és una petita ciutat, 4.000 habitants, no encara és una ciutat... És un barri dintre d'una ciutat més forta i a més és un barri socialment canyero, vull dir que no és allò un lloc bucòlic al costat del riu, sinó que estem al costat d'una estació de tren, al perifèric de París, etc. Allà, a part de tot un procés de concertació i d'incorporar la deconstrucció amb economia circular, el que hem fet és aixecar 25.000 metres quadrats, o sigui, 2 hectàrees i mitja dels interiors de Mansana i de les cobertes per fer producció agrícola professionalitzada. On ha estat un dels temes més divertits? Com preservem que aquest sòl, que està a la cota zero o a les cobertes, dintre de 5 anys deixin d'existir o tinguin un altre tipus de legislació, no? Doncs hem tingut que legislar i donar una categoria nova en tot aquest espai on es cultivarà, perquè demà el promotor no s'ho passi pel forro. Com si fos una zona verda, una classificació de zona verda. Sí, és una zona verda, doncs zona agrícola, per dir-ho així, dintre d'un entorn urbà. I, evidentment, és prous metres quadrats, 2 hectàrees i mitja, perquè es farà un concurs de productors agrícoles urbans, que ja n'hi ha uns quants a París, i amb això van bastant avançats, i el que el guanya gestionarà tot aquest espai. Per tant, heu anat de la mà de l'autoritat política. Sí, un pla urbanístic sempre vas de la mà de l'Ajuntament, per dir-ho així, però és més complicat, però també hi ha una tercera pota que és I respecte a la gestió de tota aquesta producció industrial d'aliments, com es fa? Requereix una normativa específica pel fet d'estar al mig de la ciutat o d'un barri o no? Ja està resolt, això? No, això dintre del nostre pla urbanístic hem tingut que batallar tant hem fet una col·laboració amb París Agrotec, que és la Universitat Agrícola de París, i després veure
què passa si el senyor que està a dalt i que va a l'hivernacle de dalt ha d'agafar el mateix ascensor que el veí? Bueno, doncs resulta que els ascensors seran muntacargues. I llavors qui s'encarrega de netejar-los? Igual aquest senyor va amb unes botes i plenes de fang. Clar. És a dir, aquesta petita casuística l'hem incorporat en el disseny de la ciutat i les màquines que posen a dalt, aviam com les podem concentrar per alliberar el màxim de lloc del terrat per posar aquests hivernacles, etcètera, etcètera. És un pla urbanístic, però arribem a un detall tremendament petit. Quant de temps heu estat dissenyant això? Això fa 2 anys que ho estem fent, ara entrarà ja a començar-se a fer lo nou cap a principis d'any del 2021. Miquel, això ho podríem fer a Barcelona, per exemple? Hi ha un problema de legislació. És a dir, és una mica el que parlaves tu, no? Abans, Samantha. És a dir, sempre, en molts casos, ens trobem que el tope està en un marc legislatiu que no ho afavoreix, que és massa rígid o massa estricte o que costa molt de canviar. Perquè què diu la normativa aquí? Bueno, això directament és que no es pot fer. No es pot fer? O sigui, ho pots fer tu a casa teva, però d'una manera professionalitzada no ho podries arribar a fer. S'hauria de canviar la normativa local o... Com a mínim el PGM, que és la nostra eina, el Pla General Metropolità. El Pla General Metropolità és de l'any 76. No hi havia ni internet, ni Google, ni telèfons mòbils, ni... Vull dir, i està ple de pedaços, de modificacions del Pla General. Ara s'està fent un PDU, que és un pla director urbanístic per tota l'àrea metropolitana, però clar, el seu starting point va ser el 2010. I han passat 10 anys i encara no està ni amb aprovació inicial. O sigui... Miquel, perdó, una cosa que sembla, jo que t'estic sentint, òbvia, no? D'un interès clar, per què és tan complicat, no? Aquella pregunta del cui bono, no? Qui se'n beneficia que estigui així? Però no sembla que ningú guanyi. Jo crec que no és una qüestió de beneficis directes i això tampoc té una resposta simple, no fotem. Les coses són molt més complexes. Però potser una de les grans raons és que els ajuntaments estan infrapressupostats. O sigui, la transició va ser una mica l'estament públic que té menys capacitat inversora i en canvi és la que té més incidència amb el territori proper. I a partir d'aquí, després, les lògiques, les inèrcies i que el que passava als anys 80 no és el que està passant ara. I llavors ara estem en una situació radicalment diferent. Una pregunta, Miquel, creus que un projecte com aquest faria que el preu de la vivenda es pogués posar alt? Seria una vivenda molt atractiva que la gent voldria anar a comprar, aquesta del tipus hort urbà, etc., o no? Si ho deixem estrictament al mercat lliure, per dir-ho així, segurament sí. Ara, una de les coses que hem d'incentivar enormement també és que hi hagin molts actors d'habitatge protegit o d'habitatge públic. I això és una cosa que no ens en sortim, no hi ha manera. Ja va a comptagotes, un 2% i escaig només d'habitatge públic a la ciutat. Ara que treu aquest tema, el Miquel Lacasta, justament Barcelona està fent alguns esforços per lluitar contra l'especulació amb l'habitatge. I en Jordi Vila ha anat a visitar un dels projectes, jo diria, estrella de l'Ajuntament en quant a vivenda. De l'Ajuntament i d'una cooperativa, però sí, una aposta també de l'Ajuntament de Barcelona. Recordar que al desembre del 2015 l'Ajuntament de Barcelona va signar la constitució del primer dret de superfície d'un solar municipal destinat a la construcció d'habitatge en règim cooperatiu de cessió d'ús. La cooperativa a qui se li va cedir aquest espai és la cooperativa La Borda, una cooperativa constituïda el 2012, el 2014 constitueix el grup de gent que anirà a viure-hi. I, esclar, per construir aquest edifici, tot i que és una cooperativa, tot i que és un espai cedit per l'Ajuntament, doncs bé, s'havien d'invertir 2.400.000 euros. El projecte construït pel col·lectiu d'arquitectes La Col, que és un estudi d'arquitectura, Miquel, tu sabràs, no? Doncs molt implicat amb la transformació social. Doncs bé, nosaltres hem anat, hem visitat aquest edifici, ja entres a l'edifici, està estructurat al voltant d'un pati perquè els nens i les nenes i la gent pugui trobar, un espai una mica d'esbarjo, i al voltant d'aquest espai es construeix l'edifici, 6 plantes, a cada replà entre 4 i 6 vivendes, entre uns 40 metres i 80 metres quadrats. I hem parlat amb un dels seus veïns.
A la cooperativa d'habitatges La Borda volem promoure un model d'accés a l'habitatge no especulatiu, el règim en cessió d'ús. La Borda és un projecte intergeneracional impulsat per una cinquantena de persones que desitgem que l'habitatge sigui un dret garantit efectivament i no pas un bé de consum. També volem viure en comunitat. D'aquesta forma explicaven els protagonistes del projecte La Borda la filosofia de la seva aposta d'habitatge social cooperatiu just abans que s'iniciessin les obres de construcció d'aquesta edificació multipremiada ja. Un edifici que des de fa gairebé 2 anys trobem al carrer Constitució 87 del barri de Sants de Barcelona. I el primer D em rep l'Adrià. En braços porta el seu fill Juny, de 8 mesos. Adrià, gràcies per rebre'ns. Què tal? Molt bé, molt bé. Ja porteu, al desembre farà 2 anys, no?, que ja viviu en aquesta cooperativa d'habitatges. Ni sou propietaris, ni sou llogaters, sou cooperativistes, no? Què vol dir això, a efectes pràctics? El model sorgeix una mica d'entendre o de mirar la crisi d'habitatge per què passa. I la nostra diagnosi, diguéssim, és que passa perquè els edificis o els habitatges són ara mateix en gran part un bé de consum que tu pots comprar i vendre i especular. Llavors nosaltres el que fem és que l'habitatge és de la cooperativa i nosaltres som sòcies. Llavors, diguéssim, el preu nosaltres no podem ni vendre ni llogar ni res. I per tant el que fa és que es limita al preu de mercat. Otro mundo es posible. Obriu fronteres. Explica'm aquests espais comunitaris, quin paper juguen? Bé, com bé deies, evidentment això és treballar per l'habitatge amb un model, en aquest cas de propietat col·lectiva, però també promoure la vida comunitària. Llavors, hi ha, com bé dius que està fet, hi ha una corrala, que seria com l'espai que fa que hi hagi més interacció, que no entres per l'escala i no veus a ningú. Hi ha també la cuina menjador, hi ha l'espai polivalent, on hi ha la bugaderia amb les rentadores compartides, hi ha les habitacions de convidades, que és un espai on, en lloc de tenir un pis cadascú amb una habitació per si ve algú, el que fem és que directament ja estan compartides. No deixis de caminar. A la cooperativa d'habitatges de La Borda viuen una cinquantena de persones distribuïdes en 28 unitats familiars molt heterogènies. Aquí podem trobar des de parelles joves, amb o sense fills, solters i jubilats. Tots ells han hagut de fer una aportació de 15.000 euros al capital social de la cooperativa com a motor econòmic per engegar la construcció de l'edifici. És important explicar que el projecte està basat en sòl públic d'HPO, que és habitatge de protecció oficial. Depèn dels metres que tu tinguis. Jo puc dir, per exemple, el que et deia, que 60 metres quadrats estan pagant 480 euros al mes, més, evidentment, després consums, etc. Viatger de l'esperança, no deixis de caminar. La idea és crear tot un barri amb aquesta filosofia? Aviam, la idea és crear una ciutat cooperativa que evidentment nosaltres sempre parlem que el model cooperatiu és un dels models dintre de l'ecosistema de models que es mercantilitza l'habitatge. Cal seguir caminant. La Diana Amigó és una de les impulsores de l'economat social, el comerç cooperatiu agroecològic, que s'ha convertit en la botiga de l'edifici La Borda. Des del nostre punt de vista és un projecte transformador que suma al barri, que dona accés a l'habitatge, a un habitatge amb sòl públic, a més en el model de cessió d'ús a persones i famílies que potser no podrien accedir a aquesta tipologia d'habitatge. Per tant, crea comunitat de barri. A més, en el cas de l'edifici de La Borda, i que això també ens afecta molt directament a l'economat, està tot construït i sostingut amb criteris de sostenibilitat ambiental. Hem recollit a poc la vostra flama, no deixarem enrere cap... A Catalunya cada vegada hi ha més gent que aposta per les cooperatives d'habitatge. Prova d'això són els 17 projectes actius similars a La Borda que ja acullen a 400 unitats de convivència. El gran repte és l'escala, perquè si el que volem és afavorir el que sigui el dret de l'habitatge, no podem quedar-nos amb 4 o 5 edificis, perquè la gràcia és tenir escala i poder realment tenir efecte a les dinàmiques de mercat i evidentment, sí, d'aquí un temps el que seria interessant és que n'hi hagi un nit o si n'hi hagi 30.000 o 40.000. Sonen al vent cançons de llibertat, són la resposta de tot un poble despert, seguint tossudament alçats. Venim a
I, Jordi, allà, el confinament, com el van viure? Doncs mira, quan ja es podia començar a sortir la gent, després dels primers 2 mesos més durs de confinament, van muntar una petita escoleta per als més petits, en aquest espai que us deia, no? Quan entres hi ha aquest espai, aquest pati, hi ha també tot un seguit d'espais comunitaris, i allí van anar fent torns els pares i les mares per fer possible aquesta escoleta, reafirmar, no?, la idea de cessió d'ús, no? És a dir, tu vius allà, disfrutes de l'ús del pis, però no pots utilitzar-lo per vendre'l, no? El valor mercantil desapareix i es centra en l'ús per la persona. Dir-vos que és un edifici molt premiat, entre els premis més destacats a la ciutat de Barcelona 2018. Encara queda molt per recórrer, però, per exemple, països com Dinamarca viuen en aquest model 125.000, hi ha 125.000 vivendes, i a l'Uruguai 20.000 vivendes en règim d'habitatge cooperatiu. La clau és aquest concepte, No paguem pel producte, sinó per l'ús. Per l'ús. Pel servei. Connectem amb Maria Cisternes. Maria, bona nit. Hola, bona nit, com esteu? Molt bé, arquitecte responsable de Media Urban. Maria, quines coses interessants des del punt de vista de l'urbanisme s'estan fent a Barcelona? Ui, doncs s'estan fent moltes coses, hi ha molts projectes que necessiten velocitat, diguéssim. Jo crec que una de les coses que hem après també de la pandèmia és que estem tots disposats a fer petits sacrificis individuals per aconseguir un benefici col·lectiu, no? En aquest cas la salut. I penso doncs, que aquests projectes nous que s'han d'impulsar a la ciutat poden beneficiar-se d'aquesta experiència d'haver-nos demostrat que quan ens hi posem som capaços de canviar les actituds col·lectives. Maria, tu viuries a Barcelona? Jo visc a Barcelona. Digues. I visc, i he viscut tota la vida, he viscut també fora, a ciutats com Londres i París, però també he tingut algun moment que he pensat me'n vaig a viure fora, també ho confesso. I la pandèmia diries que canviarà l'estructura d'algunes ciutats? Tinc al cap, per exemple, Londres, que és la gran city, no?, on la gent va per treballar, bàsicament. Si comencem a teletreballar, modificarà això l'estructura de la ciutat? Sí, de fet, és inevitable. Londres, que ho jugava tot a la carta de la City de Londres, no?, que és aquest gran barri, aquest districte central que té fins i tot govern propi, on hi ha totes les seus corporatives, durant uns mesos no ha tingut població, perquè l'única població que hi ha viu al Barbican, que és una illa de cases que encara hi ha gent, però la resta tots eren oficinistes. Doncs clar, no hi han anat, no han fet el recorregut diari. Això canvia completament el panorama. També jo penso que, degut al confinament, molta gent s'ha plantejat viure en llocs on les rendes són més assequibles i potser només fer el trajecte al lloc de treball 1 o 2 dies. I això doncs, ha canviat les preferències i alguns plans vitals d'aquella gent que s'ho pot permetre pel seu cicle vital, perquè té una bona feina o pel que sigui, doncs tot indica que estan canviant les preferències. Lluís. Maria, jo em pregunto, però tu deies ara, no?, qui s'ho pot permetre. Escolta, i la resta? Què podem fer? Hi ha maneres d'intervenir millorant l'espai privat, potser perquè hem comprat un pis o tenim un pis heretat de fa anys? O sigui, infraestructures i immobles que ja existeixen es poden millorar d'una manera raonable per intentar assolir aquests criteris doncs millors que ens volem imposar? Jo em ve al cap algun dels treballs de l'Hecatombe Basal, del que penso que en algun moment hem parlat. Sí, mira, els arquitectes Lacaton i Basal són uns arquitectes que estan afincats a París. El Jean-Philippe, de fet, va néixer al Marroc i jo penso que són uns arquitectes molt interessants perquè amb la seva actitud, que és una actitud molt compromesa i molt realista, han desenvolupat projectes molt efectistes, no? Una mica també amb la línia d'aquest projecte de la Borda que estàveu explicant, que canvia mentalitats. Doncs el que han fet aquests arquitectes Lacaton i Basal de vegades ha estat renunciar a tenir un gran encàrrec de tirar un edifici a terra i construir-lo de nou i han renunciat a l'encàrrec de la seva vida i han convençut les autoritats que potser amb un pressupost més petit els beneficis socials, ambientals i urbanístics eren molt més grans. Un cas,
doncs van començar ells amb els blocs aquests dels polígons d'habitatges que van créixer a moltes ciutats franceses de la perifèria. Van convèncer les autoritats locals que aquelles bosses de pobresa, que eren edificis que feia molts anys que ningú invertia, que estaven caient a trossos, només treballant sobre un terç de la façana, diguéssim, treballant sobre un terç de la profunditat edificable, construïen balcons nous, dels pisos petits, de vegades n'ajuntaven dos i en feien pisos més grossos, i invertint molt poc, es calcula doncs, de l'ordre fins a 90.000 euros, que la meitat el paga el sector públic i la meitat el privat, han donat la volta a l'edifici, no? I ara el que han acabat construint és un edifici magnífic, que són edificis en alçada, per tant que tenen moltes vistes, molta llum, amb una façana nova, impecable, amb uns espais, doncs, com uns balcons molt generosos, terrasses, on hi cap de tot, des de les bicicletes de les criatures fins a les taules. Maria, i per què les autoritats públiques entren en un projecte així? Bueno, jo penso que aquí la feina dels arquitectes va tenir molt de mèrit de canviar mentalitats. És a dir, a vegades pensem, hem de canviar-ho tot. El primer que s'ha de canviar és la lògica institucional, no? I com formiguetes van demostrar que tècnicament era viable afegir construint una bastida. Bueno, això era una cosa que doncs, no era habitual fer-la i, per tant, ells amb el seu coneixement tècnic van seduir doncs, les autoritats públiques que ho van facilitar i van canviar la norma. No estava escrit enlloc que el sector públic pogués beneficiar construir balcons del bus. Van haver d'inventar la manera econòmica de fer això. Però el resultat del projecte penso que és molt bo, molt extrapolable, perquè això és un mètode que es pot fer a molt del parc d'habitatges que tenim, que recordem que és dels anys 70 i és bastant precari, i penso que el seu llegat doncs, és obrir una metodologia que es pot extendre a molts altres àmbits. Maria Cisternes, arquitecta responsable de Media Urban. Moltes gràcies, bona nit. A vosaltres. Miquel, per anar tancant programa, l'última pregunta. A títol individual, nosaltres, quan pensem vull canviar de lloc on estic vivint, vull canviar de pis, etc., quina és la millor opció? Com hem de pensar? Evidentment, depèn molt de la butxaca. Això és per començar. Està clar, però posem per cas que tenim els diners. Idealment. Què és millor? Comprar nou, rehabilitar? Què hem de fer? Jo que, per principi, construir sobre el construït, o sigui, la ciutat sobre la ciutat, sempre és millor opció que no anar depredant territori i anar construint de nou. A vegades sí que no es pot, a vegades les casuístiques són molt complexes, no? Però jo crec que l'exemple aquest que posava la Maria o el tema de la borda, un és obra nova i l'altre és rehabilitació, són clarament dos projectes magnífics que són la línia d'acció com a, diguem, de comprador o llogater, perquè ara el tema ja és més que comprador, és el llogater, no? Ha de tenir més drets, per exemple, pujar al terrat, que dèiem abans, i després que es fixi precisament en tots aquells elements de l'edifici que potser tenen un espai privat però participat, o sigui, una sala de 30 metres quadrats, no fa falta més, i llavors ja pots anar a treballar si estàs en teletreball o estàs confinat, o pots fer el cumpleaños dels teus nanos, o pots anar a veure, jo què sé, el futbol, és igual. Però sí que hi hagi una relació social potent. Això seria un gran criteri. I després balcons, terrats, i si tu pots pagar, fantàstic. Volíem fugir al camp i resulta que la solució era la contrària, portar el camp a la ciutat. Les ciutats es repensen per trobar nous usos que ens ajudin a millorar la nostra qualitat de vida i a apaivagar el canvi climàtic. El repte és majúscul, però a ningú se li ocorre a aquestes alçades negar que la solució ha de passar per ser sostenible. Projectes n'hi ha, i ganes. Però el canvi a la normativa ha de ser profund perquè es pugui començar a aplicar, i més a la velocitat que es necessitaria. Mentrestant, els ciutadans continuem somiant amb cases confortables, bioclimatitzades, amb espais comuns i sense especulació. I en això ens quedem, en el somni, esperant que la política aparegui aviat per permetre'ns canviar d'una vegada la forma en què vivim.
Això és Després del col·lapse, un programa que hem fet entre l'equip de redacció amb Roser Puigbó, Jordi Vila i Martí Francàs, a la producció Cristina Brunya, a la part tècnica Àngel García Torres i qui us ha parlat, Lluís Quevedo i Samantha Villar.